Doncs us dèiem que havíem de fer experiments. Tenim amb la Irene La Puente aquí amb nosaltres. Com estem? Molt bé. Tot bé? Sí, després de Sant Joan, preparada bé, no? Així amb... Sí. Amb ganes, molt amb bé. Amb ganes. Escolta, veig que portes una ampolla... Sí. Un... Sí, eh? Tornem a repetir el que vam intentar fer la setmana passada. Va quedar... No... No vam arribar a una conclusió. No complet. Sí, no complet. I jo crec que, ja que és Sant Joan i normalment s'obren ampolles d'aquest tipus... És veritat. Avui sí que toca fer-lo, eh? Perfecte. Per tant, el que faré és tornar-ho a intentar amb una bossa. Recordem que la idea és que podem, perquè així no surt, eh? Així és impossible que surti un tap de suro d'una ampolla, i és amb una bossa de plàstic treure'l. Sí, amb, gràcies a la força de l'aire, introduïm una bossa. Més o menys. Sí, primer llavors, la rebreguem, introduïm. Sí. Llavors, intentem encarar el suro sí. cap aquí. Obrim. Ah, ara sí que és simple, eh? L'altre dia vam tenir... Perquè tenia un forat, no?, la bossa. Hi havia un foradet, llavors això dificulta. I comencem... A apretar. A fer força. Vols que agafi per un costat o no cal? No. Bueno, és el poder. Sí, exacte. Bueno, ara se'ns trencarà la bossa per acabar de... Ara surt. Molt bé. Bé. Molt bé. O sigui que així, sí que es pot fer. Sí que es pot, es fer. Pot fer. O sigui, l'aire té prou força per empènyer aquest suro. El que passa és que el necessitem tenir ben recollit i, clar, si la bossa té forats... Té forats, llavors no es pot omplir, que és exacte. El que ens passava l'altre dia, que bufàvem però no s'omplia no, la bossa. Nosaltres allà bufant i bufant i, res, i no... Hi havia manera. Doncs molt bé, sí que es pot comprovat, fer. Sí que això a vegades et passa. Que obres un vi i se't cau el suro i després no el pots... Sempre, perquè treure'l és relativament difícil, però posar-lo... Tu no saps lo difícil que és posar-ho dins. Encara és més difícil, clar, clar. Molt bé, doncs ja tenim... Bueno.